Bé, molt bona tarda. Si us sembla, comencem ben puntuals. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En nom del mateix centre i en nom del Departament de Justícia, donar-vos a tots la benvinguda i les gràcies per l'interès que demostreu doncs, avui assistint a la presentació d'aquesta recerca. Agrair doncs, especialment a la degana de Barcelona, la senyora Caso, que també ens acompanyi avui aquí en un àmbit en el que hem parlat, del que hem parlat en moltes ocasions per la necessitat comuna i compartida no?, de buscar sempre les màximes solucions a aquest repte doncs, tan i tan complex. Com us deia, en aquest centre d'estudis jurídics doncs, és l'espai idoni pel debat, per la reflexió, per l'estudi, per la formació, i avui és un cas doncs, d'un exemple claríssim de, com una formació, com una recerca becada pel Centre d'Estudis Jurídics doncs, ha donat lloc a un important treball del que podem extreure en bones propostes, bones conclusions i doncs, abordar aquest, com us deia, aquest repte de l'abordatge de la violència masclista. Agrair també doncs, a les persones que m'acompanyen, a la meva dreta, l'actual directora de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, la doctora Estarelles, i a la meva esquerra, l'actual subdirectora de la Divisió de Barcelona Comarques de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, la doctora Belén Gallo, que són doncs, dues, perquè hi ha una tercera doctora, la doctora Gaviria, que són les tres doctores no?, que han dut a terme, que van estar becades en l'any 2015 per dur a terme doncs, aquesta recerca que avui presenten. La recerca que, com sabeu, es titula Violència masclista i malaltia mental, repercussió en el tractament penal i la seva execució. Bé, com segur que compartim tots els que avui estem aquí, mai és sobrer fer recerques en l'àmbit de la violència masclista i mai és sobrer perquè hem d'avançar molt en aquest àmbit. La violència masclista és una vulneració dels drets humans de les dones i de les nenes. Jo m'atreviria a dir que segurament és la més freqüent de les vulneracions de drets humans, la més freqüent i la més nombrosa. Les causes de la violència masclista segur que són molt complexes d'analitzar perquè són moltes. Jo crec que n'hi ha una de bàsica, que és una causa estructural, i és aquesta cultura patriarcal que impregna les societats. Però segurament, a ulls de moltes persones, a ulls de persones que desenvolupem relacions afectives i sentimentals doncs, amb respecte i amb igualtat, ens resulta molt difícil de comprendre a vegades perquè hi ha tantíssims doncs, episodis greus de violència masclista i davant d'aquesta dificultat de comprensió, doncs, com a persones humanes, tots ens fem preguntes i intentem cercar doncs, claus, respostes, motius, objectius, intentem cercar solucions que ens facin més fàcil no? comprendre doncs, el per què es desenvolupen aquestes actituds violentes i de violència masclista. Però, tot i així, tot i que vulguem buscar raons objectives, indirectament, si el que busquem és les malalties mentals i les addiccions com a resposta a la violència masclista, jo crec que ens equivoquem, perquè en el fons el que intentem és buscar una justificació. I segurament, i això doncs, les doctores en saben molt i ens ho explicaran, sí que hi ha malalties o patologies mentals i addiccions que poden ser detonants o factors de risc a la violència i a conductes violentes. No? Però no hem de confondre segurament quin és el problema de fons, perquè si ens equivoquem en el diagnòstic també errarem doncs, amb la solució
o amb les mesures per cercar solucions doncs, en aquest greu problema que tenim. I d'aquí la importància de recerques com la que avui ens presenten les doctores, que heu fet una cosa que valoro moltíssim perquè heu posat ciència, heu posat coneixement a la clàssica teoria del feminisme i per tant doncs, queda més contrastada que mai, i és la clàssica teoria del feminisme des de temps immemorials, no? Del problema estructural que és la societat patriarcal, el problema estructural doncs, que comporta aquesta violència masclista. I ho dic perquè la conclusió del treball és determinant en aquest sentit, no? Ens dieu que els agressors no responen a cap perfil psicopatològic específic. Clar i meridià, no hi ha un patró d'una persona que hagi de desenvolupar una violència masclista. Una altra qüestió que penso que val la pena esmentar aquí en aquest moment és l'alt percentatge de persones que tenen patologies mentals en la població reclusa. Aquesta íntima connexió entre població reclusa i salut mental. El 40% de la població reclusa a Catalunya, el 40%, que és un percentatge extraordinàriament alt, doncs presenta algun tipus de trastorn mental. I d'aquest 40%, el 10% trastorns mentals que estan diagnosticats que provoquen disfuncions entre moderades i severes. Per tant, sí que és un percentatge extraordinàriament elevat si el posem en el context, el comparem amb el percentatge doncs, de la població en general de Catalunya. I això segurament dona per un altre treball de recerca i seria també interessant estirar el fil d'aquestes recerques perquè el que ens ajuda és extreure'n doncs, conclusions i propostes per abordar futures polítiques públiques. Però el tema que avui ens aplega crec que és una mica diferent i per tant també extreure'n conclusions importants i ben diagnosticades i definides ens ajudarà doncs, a abordar aquest repte que tenim, repte de present, repte de futur, tan rellevant que és l'abordatge de la violència masclista. Ni més ni menys en l'any que és el desè aniversari, any 2018 és l'any del desè aniversari de la Llei Catalana per l'Erradicació de la Violència Masclista, una llei ambiciosa i innovadora i que han passat ja 10 anys doncs, des de l'aprovació d'aquesta llei. Per acabar, el que us volia dir és que crec que ens hem de prendre molt seriosament doncs, les propostes que ens feu, enfortir les unitats de valoració forense integral, és una de les peces claus, és una eina bàsica en el diagnòstic i suport a les víctimes i prendre consciència tota la societat i avui tots els que aquí ens apleguem no? com a operadors jurídics de la importància de les eines predictives perquè són també les que ens ajuden com a principal instrument de prevenció i la prevenció doncs, és un èxit si ens evita futures agressions. Moltes gràcies a les doctores, moltes gràcies a tots per ser aquí i molt bona feina.